El Departament de Salut i l'Ana Franco, que és la formadora interna de l'IAPC, que coordina la funció jurídica i entre totes us explicaran aquesta experiència de transferència. Bé, bon dia a tothom i gràcies, Charo, nos has dado muchas ideas con toda la prisa y demás, pero creemos todos que muy, muy interesante. Bueno, yo soy Teresa Sánchez, técnica del servicio de técnica del servei de formació contínua d'aquí de l'escola, i amb aquesta taula m'acompanyen a la meva dreta i a l'Anna Franco, que ja és formadora interna de la funció jurídica d'aquí de l'escola des de l'any 2001, temps ja molt llunyans, i a la meva esquerra hi ha la Soko Osua, que és la responsable de formació del Departament de Salut. Llavors, com podeu veure aquí, el que nosaltres pretenem és presentar-vos una mica una experiència de com hem intentat anar introduint una novetat a augmentar el nivell d'avaluació de la transferència amb activitats de la funció jurídica. I llavors, concretament, amb el Departament de Salut, que hem tingut força demanda, ells s'han animat molt engrescat amb aquesta prova pilot, que han estat diversos pilotatges, i l'Anna, com a coordinadora, que és també de la funció jurídica, junts vam decidir, juntament amb un altre formador que avui no ens acompanya, el Gabriel Capilla, que també és coordinador de la funció, en quines de les activitats podíem incloure i començar a fer aquest canvi de model amb el nivell d'avaluació. Llavors, aquí, bàsicament, el que m'ha agafat una mica com a model, una mica l'evolució de com ha funcionat això, la funció jurídica, l'any 2002, no sé si es veu bé aquí, l'any 2002 hi havia 4 activitats a modalitat presencial i una activitat a modalitat virtual, que era el bàsic de procediment administratiu de 30 hores. En canvi, ja l'any 2013, que ja coneixeu tots el catàleg d'activitats de l'escola, en aquests moments tenim 8 activitats en modalitat presencial, 4 virtuals, 4 semipresencials i 2 activitats en modalitat d'autoaprenentatge. Només allò per centrar les persones que no coneguin una mica com és l'activitat. La paraula aquesta FI, que són els nostres formadors interns, ho diem així abreujadament, l'any 2002 hi havia 6 formadors interns de l'àrea i de la funció jurídica que feien totes aquestes activitats. Això ha anat evolucionant al llarg del temps, han anat fent diferents convocatòries, i l'any 2013, que estem ara, hi ha 35 formadors interns que són professionals de les diferents administracions públiques que treballen a les administracions i que, a més, tenen expertesa i han estat seleccionats pel seu grau d'expertesa en diferents temàtiques d'aquest àmbit jurídic. Com veieu aquí, 35-18, vol dir que d'aquests 35 són 18 els formadors que fan les activitats objecte de les que us volem presentar. Llavors, quan es van plantejar augmentar aquest nivell d'aprenentatge, això ja és un llarg recorregut, ja fa anys que s'estan fent amb activitats, per exemple, de la funció de processos administratius, d'arxivística, d'organització del treball. Era un repte, jo soc responsable d'aquesta funció aquí a l'escola des de l'any 2004, i sempre deixem, bueno, doncs l'any que ve, no? Era com complicat, amb un contingut teòric i un àmbit de coneixement que no era doncs, com fer un projecte o definir uns objectius, era com que era més complicat. I vam dir, ho hem de fer, com ho fem? Els acords de la condició tècnica de responsables de formació també ens obligaven, i era un compromís, a fer les coses i anar per aquest camí, no? Que a més és el camí que pensem que ha de ser. Vull dir, veure si la gent està aplicant i transferint el que aprèn, això ja ho teníem constatat, l'Anna explicava una mica aquesta part, realment a les tasques que estaven fent. Llavors,
amb aquests antecedents que us poso aquí en un asterisc, ja vam fer algunes provatures amb edicions que eren les típiques, com si diguéssim, que publiquem i proposem a través del catàleg de l'escola, però molt adaptades al que s'havia fet una detecció de necessitats molt específica. Per exemple, avui no veig ningú, però del Servei d'Ocupació de Catalunya havíem fet alguna, ens havíem trobat amb els comandaments, amb el formador proposat, les responsables de formació, jo mateixa, per intentar ajustar molt més. I allà ens havíem atrevit a fer algunes coses. Una altra activitat, que la que us comentava, també vam fer l'any passat al Departament de Salut, i veient els resultats, doncs vam dir, doncs ens engresquem a fer-ho ja d'una forma més estàndard. Llavors, les dues activitats, inicialment vam pensar fer-ho en quatre activitats, tant amb el Gabriel com l'Anna, vam pensar que era factible, però finalment, per lo que representava aquests pilotatges, aquest canvi de paradigma per tots els implicats, vam decidir fer-ho amb les que havíem tingut molta demanda de diferents departaments, que eren aquest taller d'actualització en procediment administratiu sancionador i... Ai, què he fet? Algo malament, oi? Està clar. Perdoneu. I bueno, l'altra activitat era la de les funcions inspectores, que també més endavant ja veurem. Llavors, d'una activitat teníem 7 edicions demanades, de l'altra en vam tenir 8 i vam pensar, tindrem i podrem constatar si això està funcionant, diferents models, que ara una mica expliquem com vam fer-ho. Vam valorar que els diferents formadors que participen en les activitats, amb aquestes dues concretes, són 7 els formadors interns d'aquest 18 que us comentaven, els que s'han llançat amb nosaltres a la piscina de portar això a terme, no?, amb aquest procés. Edicions teníem llamanades a la delegació de l'Escola Lleida, Terres de l'Ebre, tinc el dubte a Tarragona, Àngels, he dubtat si era Departament de Salut, no, és que he dubtat i dic ara, al veure't dic ara no ho sé. El Departament de Territori i Sostenibilitat, Empresa i Ocupació, que sí que tenim per aquí a la Mariona, a Economia i Coneixement, i a l'Agència d'Habitatge de Catalunya, aquesta ve baixa sense colat, que tenim per aquí també a l'Ester Puig, que si després ens vol afegir alguna cosa, perquè veieu aquí un asterisc, que després comentaré, perquè aquí sí que ha hagut un paper totalment directe i continu amb el comandament de les persones que participen en aquesta activitat, que justament aquests dies encara està en funcionament, si no m'equivoco. I el Departament de Salut, que teníem també diferents edicions demanades. Són tallers de 16 places, amb 16 hores lectives, i el que vam fer és com plantegem intentar veure i tenir evidències de que això s'està aplicant, s'està transferint. De les 16 hores lectives vam fer 14 hores en modalitat presencial, com la gent, participants, docents en general, estaven molt acostumats, i aquí s'avaluava l'aprenentatge en aquesta part, tal com està més o menys establert amb els equips, que en tot cas aquesta part més de 200, no, tot i que el disseny l'hem portat des de la secció nostra, aquesta part és més que cada docent, ara veureu una mica la seva llibertat que ha tingut. I 2 hores van plantejar amb el suport de l'aula virtual de l'escola d'un seguiment virtual per valorar i per acompanyar bàsicament a les persones participants amb aquest procés d'anar constatant ells mateixos. Era el que més ens interessava també, que els propis alumnes els estaven plantejant un canvi de jo vinc i participo en un taller de forma activa, perquè la gent això ja fa anys que aquí les activitats de l'escola van a l'aplicabilitat, però no li estaven posant el nom directament. Llavors, aquí tenien un seguiment a través d'uns fòrums que van crear a l'aula virtual de l'escola, per tal de que el docent va acompanyant durant unes 3 setmanes, un mes, que és el que vam dir, vam plantejar, per veure si realment estaven fent aquest pas de constatar que s'estaven fent canvis. Llavors, en quant a metodologia i d'una forma molt breu, aquí quan posem la literatura com a guia, punt de partida, amb la Joana ho discutíem aquests dies, amb el sentit de que hem fugit de l'ortodoxia, és a dir, amb humilitat també, si ens posem doctors a què hem fet avaluació de la transferència, amb la triangulació, amb tot el que ens diu la literatura que la pròpia escola fomenta, a través de la comissió, doncs no ho hem fet. I no ho hem fet perquè el que més ens interessava era un canvi de paradigma, vull dir que tots els agents implicats amb la formació féssim un canvi des dels responsables de formació dels departaments i organismes, des de nosaltres com a escola, els nostres formadors i els participants, i intentar que els comandaments anessin una mica més sentint a parlar de que la seva gent estava en una activitat, que l'alumne pogués anar i dir escolta'm, que vull fer aquest canvi, que estic proposant coses, veure una mica, ens interessava més això que no pas un rigor metodològic, no? És la realitat i és el que venim a compartir aquí, no? Llavors, sí que evidentment vam partir d'aquí, primer perquè els propis formadors són seleccionats dintre d'aquestes competències, tots s'han sentit i ha estat part del seu procés, que vaig... el temps...
que tot el sistema de com s'avaluava satisfacció, aprenentatge, transferència, error, tot això ho tenen molt clar. Una altra cosa és el que anem fent. Però sí que vam fer, a més, una sessió de formació que la vam fer entre la Mireia Plana i jo mateixa amb els formadors que havien de participar, amb aquests 7 formadors, una formació amb la qual ja va sortir un pla de treball de cadascú d'ells de com ho farien. És a dir, el consens estava clar, què havíem d'aconseguir, però el criteri individual de cada formador de com ho feien. Tot eren pilotatges, que això ens donava com una certa tranquil·litat. Vam crear un protocol, allò com dic jo sempre, els meus testamentos, vull dir, uns correus intentant explicar i anar parlant amb els responsables de formació, perquè era un sistema, no?, amb la funció jurídica, amb les activitats, amb els docents. També hi havia informació per fer arribar els comandaments i els propis alumnes, que des del primer moment havien de tenir molt clar que alguna cosa havien de canviar i alguna cosa havien de fer amb el suport de l'aula virtual. I aquí, quan us poso això de contacte docent-comandaments, ho vam deixar una mica a la llibertat de cada docent en funció de com era el grup i la relació que s'anés establint, si el propi docent, i en alguns casos van així, es van trobar amb el comandament de les persones que participaven per ajustar encara més els objectius de l'activitat i, sobretot, conjuntament veure si s'estava aplicant i transferint. Això ja més o menys ja ho he comentat, aquest canvi de paradigma era molt important per nosaltres, la veritable importància estava aquí, bàsicament. Llavors, quant a resultats, hem fet fins ara 12 activitats, si no em falla la memòria, però algunes és que han acabat el dia 21 de juny, d'altres van acabar el dia 25, vull dir que encara resultats finals allò, però els informes d'avaluació que hem rebut, les avaluacions dels docents, perquè tots ens fan un informe detallat de com ha anat funcionant l'activitat, fil per randa, hem intentat ajustar molt aquesta part per tenir molta informació i valorar com ho fem en el futur, no? Els propis alumnes, els comentaris, no us podem ensenyar per protecció de dades, perquè això forma part del que ha passat dintre d'un curs, encara que estigui a l'aula virtual, però els responsables de formació sí que tenien accés a aquests fòrums, evidentment els docents, i els propis alumnes, la gràcia era, si feien ús del foro, allà mateix s'estava abocant tota la informació. El dubte d'un, i ha estat molt maco de veure com no tenien aquesta vergonya, aquesta prevenció, i el meu departament ho fem així i els resultats són els que són. Vull dir, ha estat molt interessant i els comentaris en positiu. La visió i respostes que hem pogut tenir d'alguns comandaments de les persones que hem pogut contactar han estat positius. Els responsables de formació estem en fase de recabar tota aquesta informació a les activitats que pràcticament acaben demà o d'aquí uns dies. I la nostra valoració sí que estem contents, satisfets ara per ara, perquè veiem que tot aquest canvi de paradigma, això que intentem anar dient, bueno, que la gent comenci a notar, a sentir parlar d'aquest nivell d'avaluació, què implica, intentar fer-ho fàcil, etcètera, etcètera, creiem pel que ens està arribant que està funcionant. Llavors, ara sí que passem, com si diguéssim, a com ha funcionat aquesta experiència al Departament de Salut, que us explicarà la Soco, a veure una mica com us ho explica ella. Bon dia a totes i a tots. En primer lloc vull donar les gràcies per aquesta oportunitat que ens han donat al Departament de Salut per haver estat escollits per poder compartir el que fem dia a dia i que aquesta feina d'alguna manera sobresurti i reconegui la viabilitat, com deia abans la directora, de que som capaços de fer coses i coses ben fetes. Ja fa un temps que l'escola i els companys que esteu aquí, els responsables de formació que pertanyem a la comissió, va darrere, ens va encoratjant, ens va empaitant, per tal que l'avaluació vagi un nivell més enllà del que seria la satisfacció i l'aprofitament. I en aquest sentit, han fet un esforç durant fa molt de temps perquè puguem dur a terme aquesta transferència de l'aprenentatge. Això ens fa por. Ens fa por perquè no sabem com s'ha de fer, perquè quina extra de feina ens suposa i com comencem. Nosaltres, al Departament de Salut, vam analitzar el pla de formació de l'any 2012 i vam veure que hi havia possibilitat en dues activitats concretes de poder fer aquesta avaluació de la transferència d'una manera molt senzilla, d'una manera inicial. Com deia la Teresa, no hem estat rigorosos ni hem estat molt perfeccionistes. Un dels cursos va ser el disseny i millora de processos. Aquest curs permetia en una sessió de seguiment veure al cap d'uns mesos quines possibilitats havia tingut la gent que havia assistit al curs de fer un canvi i de posar a la pràctica el tema de la millora de processos. I en aquest sentit el que vam fer va ser la descripció del procés que es van escollir lliurement aplicable al seu lloc de treball o que pretenien, ja existia el procés però veien que hi havia una possibilitat de millora per agilitar el procés, per eliminar passes que es feien i que si es fa una revisió calien oferir-ne. I en aquest sentit el que vam fer va ser cadascú dels participants van presentar la descripció del procés,
definida per activitats, per tasques i per unitats responsables i vam fer el diagrama de flux. Per això nosaltres en aquest sentit vam tenir suficient per valorar que realment hi havia hagut un abans i un després fruit d'aquesta activitat formativa. A més, aquests processos es podien publicar a la intranet a nivell intern. Després vam tenir una altra activitat, com diu la Teresa, que va ser una edició adaptada que vam planificar conjuntament amb l'escola. Era un taller d'actualització de procediment administratiu per una unitat molt concreta del departament que havia detectat incidències, problemes, maneres de fer no irregulars però que no els acabaven d'ajudar a nivell personal i que pensaven que podia millorar amb una activitat formativa. Va ser important perquè va estar tota la unitat va ser destinada a tota la unitat i els comandaments intermedis estaven completament implicats i assistien a la formació. Fa 2 mesos que vam tenir la sessió de seguiment, ha estat una activitat molt positiva, molt satisfactòria, han estat molt contents i això es veu quan la gent et demana més. O sigui, ara mateix doncs, tenen necessitats de fer més formació i també ens han comunicat que el que necessitarien seria crear com una mena de comunitat. Potser ara parlàvem no, del que ja deia la tertúlia, aquesta m'ha agradat molt. Doncs un lloc per poder compartir, un lloc que hi hagi un guia, hi hagi algú que en sàpiga, que els hi pugui reconduir en les seves aportacions, en els seus dubtes i en les coses doncs, que no estan segurs en el dia a dia del que estan fent. Per últim, arribem a l'any 2013 i arrel de l'èxit d'unes edicions que vam fer sobre el taller d'actualització i aprofundiment sobre la inspecció i el control de la llei 26/2010, són tallers dirigits a veterinaris, farmacèutics, gent que fa inspecció i control dins de l'Agència de Salut Pública de Catalunya. Doncs arrel d'aquest èxit vam decidir que podríem portar aquesta edició a territori. Llavors vam comprar unes edicions en el catàleg de l'escola doncs per dur a terme aquestes edicions a Girona, Lleida, Tarragona i a Terres de l'Ebre. Aquest any ens vam trobar que aquestes edicions feien avaluació de l'aprenentatge. Doncs, transferència. Exacte, la transferència, perdona. Llavors, ens hi vam pujar al tren. No? Ha estat una experiència molt positiva. Què ha suposat per la unitat de formació? Doncs no ha suposat gaire esforç extra. És veritat que ho hem fet amb ganes i amb il·lusió perquè hi creiem, perquè són uns moments complicats, difícils, i si nosaltres no tenim la recompensa personal al que fem, doncs difícilment algú a lo millor ens la valorarà. Però creiem que cada cop més l'activitat formativa ha d'estar aplicable al lloc de treball i s'ha de treure rendiment i se n'ha de treure profit. No per res, sinó perquè el mateix implicat hi veu un profit, hi veu quelcom important doncs, per dedicar en aquell moment. Llavors, què hem fet d'extra? Doncs el que hem tingut molta cura ha estat amb la comunicació i la informació amb els comandaments i amb els alumnes. Aquesta està la gran diferència. Hi ha hagut una presentació a nivell de correu electrònic a proposta de l'escola dirigida als alumnes que han estat admesos en aquest curs i als comandaments doncs, perquè s'assabentessin que aquesta activitat doncs, tenia un plus. Hi havia una part que es valoraria doncs, amb l'aprofitament i hi havia una altra part que es volia valorar amb la transferència de l'aprenentatge. Volíem saber si realment aquella formació havia pogut donar fruit i si era aplicable al lloc de treball. Per això se'ls va comunicar als comandaments doncs, que els seus unes persones de la seva unitat, quines eren en concret, havien estat admeses en aquest curs i que en algun moment des de l'escola, des del departament com a responsable de formació, se'ls podria demanar ajut o se'ls podria demanar quelcom doncs, una mica el que volíem era que també participés en aquesta experiència i que fos compartida. He tingut la sort que molts comandaments han participat en el curs i això ha estat un extra i un plus afegit perquè ells han pres consciència perfectament. Fora d'això, el que us voldria comentar és que l'altra part que ha estat molt important ha estat a l'espai virtual. És una manera molt important i que és una eina que tenim a la nostra base i que s'ha de fer servir. De fet, hem anat fent canvis sobre la marxa, doncs perquè en principi hi havia prevista una sessió presencial de 2 hores, després es va veure que millor féssim un seguiment virtual, alguna edició va començar i el seguiment es va fer quan vam finalitzar les sessions presencials. Les altres les hem començades ja des del primer dia, hem enviat un correu també a proposta de l'escola als alumnes dient que s'havien de donar d'alta en l'espai virtual i des del primer dia han tingut aquest espai virtual per anar compartint dubtes, aclariments, aportacions,
I és veritat que sabem que hi ha persones que hi participen i persones que no hi participen, i aquí potser no hi podem fer gaire cosa, però la participació ha estat molt elevada. Llavors, l'altra cosa que hem tingut també en compte, ha estat finalitzat el curs, que crec que és important, s'ha enviat un nou correu als comandaments perquè d'alguna manera ens fessin un feedback de les seves aportacions, si els alumnes havien posat en contacte amb ells, si els havien comentat alguna cosa, si havien fet alguna aportació doncs, per fer algun canvi, alguna millora, el que fos. I per últim, també el que vull dir, i ara Teresa parlarà del futur que preveiem cap on hauria d'anar, és donar les gràcies als docents. Els docents han estat magnífics i sense ells això no hagués estat possible. Primer de tot perquè s'han adaptat perfectament a les necessitats del departament i s'han estudiat la llei de salut pública de PEAPA. Això ha sigut un esforç extra que jo vull agrair públicament, especialment a l'Anna i d'altres docents, i això ha estat una satisfacció molt positiva pels alumnes perquè s'han vist que la seva feina era real, que els seus dubtes, els seus problemes, les seves maneres de fer correctes o no correctes eren les seves i han tingut una persona doncs, que els ha dirigit, que els ha guiat i que els ha donat eines doncs, per poder anar endavant o no, però ha estat a ells d'una manera molt particular. Moltes gràcies. I l'Anna, la docent, a veure què ens explica. Pues jo tinc que donar les gràcies per l'oportunitat d'aprendre tant del Departament de Salut, perquè va ser una immersió al tema de la salut pública, de les inspeccions de veterinaris, de farmacèutics, etc. Fantàstic. Doncs bé, a banda d'aquest agraïment, d'aquesta oportunitat, quan la Teresa em va comentar que preparés una mica el resum no, d'aquesta experiència, recordava doncs, que clar, l'inici de, com a formadora era aquella formació que diem del nivell d'avaluació número 1, no? De satisfacció, en el qual doncs, pues, les sessions eren presencials, eren unidireccionals, la metodologia d'exposició, de què es parlava, es feia ja una exposició de l'àmbit jurídic de tota aquesta matèria, una mica farragós el procediment administratiu de responsabilitat patrimonial, i bé, i intentaves que l'alumnat, els participants, estiguessin satisfets, però res més, no? De totes maneres, ja en aquelles sessions veies que havia un plus el fet de que tots els participants eren treballadors de la Generalitat i jo mateixa. Per tant, veiem, tenim un punt de trobada que potser no era explícit, que a vegades en la pausa o al llarg de les sessions que es comentava de dir és que això quan ho apliquem al lloc de treball tenim aquesta dificultat. Aquest concepte que has explicat, a l'aplicar-ho no ho acabem d'encaixar-ho. I per què? Perquè és una realitat que tenim que tots som treballadors de l'administració de la Generalitat i per tant, si estem formant-nos és per aplicar-ho en el lloc de treball. Després ja vam tenir els docents, aquest avanç al nivell 2, diguéssim, d'aprenentatge i sobretot la incorporació de l'entorn virtual. L'entorn virtual ens va fer un canvi de paradigma total, ja teníem la possibilitat de formar, de fer sessions de manera virtual i per tant suposava un repte per nosaltres. Què passaria, no? Per mi va ser la grata sorpresa de que la relació amb l'alumnat, amb el participant, era molt més estreta que la presencial. T'ho plantejaven, les qüestions, amb més franquesa, de manera més directa, i fins i tot tenies que ficar un stop perquè te convertís en l'assessor particular del dia a dia perquè tenien dubtes i aprofitaven que s'han fet la formació virtual en resoldre els dubtes que tenien el seu dia a dia al lloc de treball. Per tant, de vegades, amb carinyo, deies sí, però no puc ser l'assessor del teu lloc de treball. No? Per tant, penso que arribat ara, en aquest moment de l'activitat que parlem d'avaluació de transferència, és simplement ja la concreció explícita de tot això que estava sortint, de que la nostra formació s'ha de traslladar i s'ha de transferir al lloc de treball. I per tant, ja ho fem d'una manera potser metodològicament ordenada i parlant-lo clarament que hem d'aprendre per transferir i hem d'aprendre transferint i avaluar aquesta transferència realment. Llavors, això què comportaria com a novetat, no? Una mica en l'esquema per part dels docents? Jo entenc que és fonamental tres accions. Primer, la primera acció seria abans d'impartir la formació, independentment que tinguis tu coneixements jurídics, has de conèixer a qui l'impartiràs, en quin lloc s'impartirà
i conèixer la matèria, les tasques, les funcions que desenvolupen per poder fer un diagnòstic a priori. Després, òbviament, durant les sessions, a banda de l'exposició, dels continguts, dels objectius del taller, doncs hi ha un feedback amb els participants, per acabar després en aquesta acció, en aquesta activitat que hem d'intentar que encaixi i que reflexi aquesta translació dels coneixements amb el lloc de treball. Per tant, perquè se puguin donar aquestes tres accions, cal la participació activa, entenc, de tres actors. Un seria el comandament, que ja ho ha comentat la OSO, que és important la participació del comandament en aquestes tasques i en aquestes activitats perquè coneixin, identifiquin en quins llocs de treball o en quins aspectes se pot millorar les seves funcions, els participants que coneguin una mica aquest nou plantejament de transferència dels coneixements, és a dir, no anem aquí a aprendre, escoltem i ja està, més servirà. No, s'ha de concretar en què te servirà. I per part doncs, dels formadors, òbviament, ens suposa doncs, estar atents a les demandes que ens puguin plantejar els alumnes de les seves situacions reals del dia a dia. Llavors, en aquesta experiència més concreta nostra del Departament de Salut, doncs, què va suposar? En primer lloc, doncs, vaig tenir la sort de poder reunir-me amb el comandament, és a dir, vam tenir un grup d'alumnes que formaven tot un equip d'inspecció del Departament de Salut en les àrees que hem dit de salut pública, i per tant el comandament que es dirigia ens va poder explicar, veure quines eren les mancances en el sentit de com millorar la seva tasca diària. Quan vam enfocar les sessions, en la primera sessió ja això ho vam insistir, ho vam plantejar, perquè potser encara no ho tenien ben clar els alumnes, que suposava aquesta avaluació de transferència, se sent aquest concepte, però dius, bueno, i això què vol dir? I per tant vol dir que des del primer dia se demanava que els alumnes del que explicàvem aportessin la seva experiència diària o les seves dificultats diàries per anar treballant, seguint, òbviament, el programa del taller. Després vam tenir el recolzament de l'entorn virtual. Penso que això és un element a valorar, a afegir, que ens ajuda, perquè no solament són en les quatre sessions presencials que realment el temps s'utilitza per l'exposició dels continguts, sinó que també mitjançant l'entorn virtual podem tenir aquest feedback per part dels alumnes i de que te facin arribar d'una manera més tranquil·la, relaxada, les seves realitats en els seus llocs de treball. Un cop acabades aquestes quatre sessions és quan vam tornar a tenir una reunió amb el comandament i li vam plantejar, a partir també del feedback que havíem tingut amb els alumnes, dues activitats que reflexessin aquesta transferència de l'aprenentatge que havien tingut els alumnes. Aquestes dues activitats se van plantejar, se van presentar als alumnes i ells van fer un retorn. Nosaltres vam utilitzar l'entorn virtual, que allà van fer la seva exposició, la seva aplicació, com havien millorat en dues activitats concretes que realitzaven en la seva tasca diària. Per tant, també ens vam considerar, hi havia un altre formador, ho vam fer compartit aquest curs, vam valorar que era bo que els altres companys veguessin la transferència de cadascú i ho fa una mica un fòrum comú. I entenem que va ser una experiència, a veure, amb un cert esforç per entendre aquest canvi, però profitosa perquè realment veien que allò que estàvem explicant o és escoltant o participant realment tenia una aplicació directa i immediata i que després tenien aquest acompanyament per part dels docents. Jo penso que hem d'apostar en aquesta línia, en conclusió de la formació d'avaluació de transferència, perquè si no, no té sentit nosaltres com a treballadors que estiguem aquí formant-nos si no realment no ha de transferir en el nostre lloc de treball. Aquí, que no es veu, la veritat, amb aquest pantallazo d'aquí, era d'aquestes dues activitats que havien plantejat la Cristina i l'Anna als alumnes, en un cas van haver 26 respostes, que eren 16 els alumnes, no? 26, o sigui, no només van respondre individualment, sinó que els comentaris d'uns als altres, i en l'altre cas 52. Vull dir que era un exemple que preteníem ensenyar, però no es veu.
Llavors, jo només per apuntar, i ara si voleu comentar, les línies com de futur una mica que ens plantegem amb, amb aquesta qüestió d'incrementar el nivell d'aprenentatge i com diríem, mantenir-lo, no? Quin és allò costo-benefici, no? En aquests termes, intentem ser possibilistes, no? I amb els recursos que tenim, les persones que som i el que tenim, sí, possibilistes. Per les unitats de formació, què representa això? A nivell de cost i a nivell de benefici? Jo aquí llenço més preguntes que no donar la resposta. La resposta la veieu una mica ara, ara comento. Per la nostra secció, que som els que dissenyem, implementem els programes, treballem conjuntament amb els, tot el que podem amb els departaments i organismes, què representa de cost i de benefici? Pels docents ja n'hem tingut aquí una mica també la visió. Pels alumnes pensem que és bàsic. De fet, com deia, apuntava la Soco, i jo que m'he llegit, us ho prometo, tots els comentaris de tots els cursos, de tots els fòrums, tinc un sobre així i ha estat molt maco, allò de ganes de posar frases, perquè fins i tot en alguns casos, com la formació aquesta més adaptada al Departament de Salut, han canviat formularis que han penjat a les seves pàgines web perquè els col·legis, com per exemple els psicòlegs, ja accedeixen a una informació que han treballat. Han canviat formes d'organitzar-se entre ells, tècnics, suports administratius per treballar. Vull dir, representa que els propis alumnes poden implementar i facilitar els canvis per treballar millor si els seus comandaments també han estat implicats. La pròpia organització entenem que s'ha de veure que té un benefici. El que sí és important per línies de futur, que nosaltres aquí és on hem de continuar treballant, juntament amb els responsables de formació i organismes, bàsicament, amb el tema dels perfils dels destinataris, perquè encara us ho dic, jo crec que m'entendreu, ja està. Acabo ja. Encara fa com mal, entre cometes, que en un curs, per exemple, aproximadament administratiu sancionador, en un taller d'aquests que estem parlant, encara hi hagi, jo no treballo amb sancionador, però m'interessava. Tots sabem que entre el desig i la realitat tots fem el que podem, vale? I amb això també era un punt de partida important, però és un punt a treballar. Com incrementem la recollida d'evidències? Perquè si tenim per poder avaluar transferències, ens donem evidències. Intentar implicar cada vegada més els comandaments en aquest procés. Ajustar la proposta del catàleg de l'escola, que és com un estàndard, a la veritable denegació de necessitats feta pels departaments i organismes. Això és a les línies que volem continuar treballant, que vosaltres ens dieu, escolta'm, vale, molt bé, però això voldríem fer-ho d'aquesta manera. Aquest punt nosaltres ja el tenim més superat. O, no sé, veure activitats molt més adaptades, no? I proposant la línia que comentava la Soco, que han sortit molts comentaris en aquest sentit, i nosaltres ja el teníem en ment, però ens ho ha reforçat els comentaris d'alumnes i d'alguns comandaments. Nosaltres li hem posat el nom genèric de comunitats de pràctiques, no? Entre els experts d'un tema, siguin inspectors de salut, siguin d'àmbits concrets, i el suport, en principi, entenem, dels formadors de l'escola. Amb això és el que us volíem dir i donar-vos les gràcies. Ja està. Ara, si voleu alguna pregunta. Tothom vol anar a esmorzar, és l'hora de la pausa del